Toni, que mos pot contar alguna cosa també de futbol. Sobretot, supos que des que hi ha césped artificial ha canviat. No m'ha encat de res, això és important, no m'ha encat de res. Això, aquí és de res. El Sant Marçal. Sant Marçal. Ah, és bo aquest, Si no estarien acabats. és bo aquest. Saps jugar més, a mesura que passa el temps, més saps jugar i és més difícil que t'atragui. Pilotades és el millor podcast que anem fent. Per tema poble o tema gent que viu en aquest poble, quin creus que hauria d'estar més a dalt de lo que està ara? Tema futbolístic de primer equip. De Ara és la pregunta, però. De quina categoria, però? Quina categoria, xerrant? Això de facto què és? Què se diu? Facto Fes és una argument veritat. I dius un facto, per exemple. Una veritat que tu Mancó és penses. molt millor equip que el Camparet. Mem, què putes feis? Tocar un camp de futbol i vos penseu que jugueu a Champions. Vinga, Ah, no és? passeu-me davant, que per tu d'ell és que... Mos hem motivat. De on sortiu? De on sortiu? És que veig això, mos hem emocionat. Si sortim a la tele, mos venim a dalt. Començam episodi número 19 de Pilotades. Vull dir, avui és un poc especial. Mireu quin convidat tenc. No sé si mos vestiràs plató, no. Perquè hem hagut de fer peripècies. Tenim Antoni Rabassó, Correcte. n'Andreu Canyelles i Antoni Orrac. Encantats. Igualment. Vamos. És una passada, ara fora de tenir-vos aquí, gràcies per poder venir. Contar experiències futbolístiques. Futbolística de tope, ara entrarem en detall. De su, en el 10, com estàs? 10 perquè ja hem entrat dins el món de pilotades i jo el que volia, o sigui que ara ja un 10. T'has ahorrat una altra pregunta. Andreu? 9 només perquè no fa sol. Vale, ja. Jo també diria que en 10, un 9 perquè me'l falta un pot de solet. No, perquè si no haurien d'estar en sorolls com a clucs. Si això és bé, Això també és vera. això és vera. Oh, Vinga, un 10, vinga. Heu jugat mai en aquest camp? Sí, fa un parell de pits. Jo no me'n record si he jugat o no. Tu és que tens tantes experiències Claro, futbolístiques que després ja entraràs en detall que... De quin equip sou? Regional i professional? Jo del Constanci i del Pollença, que ara ha pujat en el Pollença, i del Madrid. Me'n vaig. Hombre, he de dir de Pollença i de meu Mallorqueta. Jo som del Campanet, òbviament, i després del Barça. Del Barça, ben normal. Estàs content d'aquesta setmana o no? Sí, claro. Aquí satisfet avui. És a dir que Satisfet. el problema és que guanyes la final, t'elimina l'Inter i guanyes el Madrid. Ja, fiat, això, però no, jo crec que el que tenia el Barça amb un porter que fuma i 4 jovenets, massa fet el Barça, però ha anat tot i si no se pot, no se pot. No som com el Madrid, nosaltres no ens arreglaran res. Bueno, Ja, pues, aquesta discussió ja la tindrem més tard, no? sí. No pot ser això. Ja ho encerrat 1000 pits. El mal de l'Inter. Sí, vos va salvar la temporada És un d'Inter. títol que celebram. Jo tenc camisetes de quasi tots els equipos. En el minut 80 i pico vaig anar a Can Nostra, jo visc en un cas paput, i le vaig coir les mans per posar-me la més normal que no me la vaig posar. És que també va ser gros. Bueno, bé, jo m'he posat aquesta camiseta amb homenatge a l'Andratx, perquè el que ha aconseguit l'Andratx se'l veig així com està. Molt difícil. És molt complicat, No m'he posat el campanet perquè ja tenim un representant. Bueno, jo dur-la de Napel Rabassona, també molt important. Una pregunta sobre temes d'aquests. Si mos seim en el plat oficial de pilotades, perquè Quina pressió. aquí Això és el que volíem. hi ha duresa, hi ha criteri, hi ha de tot aquí. Se respira futbol. Sí. Heu dit espinilleres, perquè... L'he de dir guants i tot. Ja, anem. Vinga. Adéu. Bueno, arrencam lo serio. Vull que me conteu un poquet, començarem per Andreu, així anem venguent, perquè Sí, va bé. la vostra trajectòria esportiva, ja que estem a pilotades, m'heu de comentar la vostra vida futbolística o tenística, jo venc del tenis, no venc de futbol, no? Jo he fet futbol i tennis, però tennis més curt que futbol, imagina't si era curta. A Pollença hi havia molt de tenistes bons. Amb en Miguel era l'entrenador. Sí? I... Però mira, jo t'explic. Jo vaig fer futbol
Benjamín crec que és 8 anys, Eh, 2 anys i m'he xapat un menisco. S'acabó la meva trajectòria futbolística. I fa 3 anys, quan estudiava a Vic, vaig dir, me fa tornar ganes ficar-me en un món de futbol i tal, i vaig trobar Quarta Catalana, que és la darrera lliga de Catalunya, a Call d'Atenes, un poble que està de vora Vic. I vaig jugar una temporada, fent lateral, home, xerets, jugant de lateral, No, ara ets esquerrà o dret? dret. Però jugava de Home, dret i necessita esquerra. laterals, eh? Però crec que jo no hi serviria. I vaig posar de lateral, pocs minuts, vaig fer 2 gols, però jo hi anava per també l'ambient de picar-me amb un, me venen tatuatges, ja m'insultaven, jo els picava, àrbitro, esto es falta, tal. Saps, era un món de... D'esquillos, també... món de quillos, món aquí de a polèmica. I ja me veien i ja me cercaven, te voy a hacer un caño. I jo m'agradava això, perquè me deia, te voy a hacer un caño. Venga, házmelo. I jo anava per jugar així. I... Anava per jugar per picar-se. Perquè després no passava res, però m'agrada aquest pique de vinga, un canyito, tal, i àrbitro, això és vermell, és groc i tal. I això és el que m'agradava. I això, El meu fitness era això. i això va ser la teva vida... Això està la meva trajectòria i jo crec que ja vaig penjar les botes. No fa surt a estona. transfer market, eh? No, i més normal, perquè potser hagués tingut una vida, si hagués estat futbolista, així està bé. Toni, On està? crec que mos pot contar alguna també del futbol. No tan bo com l'Andreu, però sí, jo he estat Benjamín en un Pollença, que és allà on vaig començar, i després me va fitxar al Constanci i allà vaig estar 9 o 10 anys, a Inca, juvenil, cadet, infantil, i després ja a tercera, amb en Guillem Llaneres, que l'ara entrevistar, i després ja vaig deixar el futbol, tema Covid i això, després me va fer presa, i també no viuria de futbol, i vaig dir fins aquí m'ha arribat. Enguany te volien per jugar a qualque equip. T'encantes. Sí, també el Pollença va cridar per fitxar, el que no estava molt per jugar a futbol. No. I després de deixar el Constanci vaig fer de jugador, perquè jo som porter, i vaig voler provar de jugador en el Pollença i li vaig dir, si necessiteu qualcú jo puc venir a fer de jugador. Un desastre. Van dir que sí, Claro. vaig fer, un desastre no, vaig fer un gol cada 45 minuts, que és la mitja que vaig jugar durant tota la temporada, vale? I vaig fer un gol cada 45 minuts. Sí, però quan va ser el gol? De penal. Home. De penal, anàvem 4-0, estava renyit el partit, guanyàvem 4-0. T'ho van deixar xutar. I vaig dir, si hi ha un penal, el xut jo malament, 4-0, més normal que vaig fer gol, perquè si no mos poden remuntar, queden 10 minuts. 4-0, vaig fer 5-0, gol de la tranquil·litat, I vaig dir, fins aquí m'ha arribat. De jugador no és el meu fort, paput. M'agrada més porter. Jo de jugadors, de porters que han fet això, només conec en Sergio Sanz, Però el Sergio és bon tot, tio. però se posa d'estar cèlit com a porter i se posa el cudi de delanter I està cèlit, i a fer gols, locos, però lo sé, està un que altre juga a món. pàdel i també te l'endossarà, Sí. És competitiu. És que hi ha gent que se li dona bé tot. I dic, jo tenia un entrenador de tenis, que és en David Cerdà, que és de lo millor que hi ha per jo en el tenis, i me deia, tu no ets un 10 en res, però ets un 6 i mig, 7 en tot. I jo, no sé si és bo o dolent, però gràcies. Pots jugar tot i te sí. defenses. En Sergio li demané consells per men còmputes. Jo ho veig tan diferent, Claro, vaig molt diferent. tocar les mans i vaig dir, no m'hi trobo allà enmig. És molt diferent la porter que el jugador. Molt. I jugaves de delanter. Delanter centro, sí. El més mal de fet, de lo que la gent se pensa jugar de delanter, I vaig seguir la lluna i tot, de l'emboiat que anava. Pot fer empagar un tio que no sap jugar allà davant. Sí, desubicat total, jo no sé, me cansava super ràpid. Són dos esports diferents, porter i jugador, 100%. Hi ha qualque anècdota d'aquests anys que tu no te bé, sí, los canyitos, que te quedis... Bueno, jo de porter sempre me quedaré, quan era juvenil, quin nit s'hi vaig passar, perquè no sé si tu no us en recordar perquè tu t'agrada molt el futbol, un Constanci va fer play-off per pujar a segona B contra l'Ogronyès, Sí. això era 2016, i jo era juvenil de segon any. Hi havia en Steven que se va lesionar d'un braç i només quedava en Sergio. I un dia antes me crida en Pau, un saludo per en Pau, que l'entrenador porter, i me diu, Toni, estàs preparat per jugar perquè en Sergio té febre i millor te necessitarem per jugar. I jo, què? No havia debutat encara a tercer ni res, i me debuta contra l'Ogronyès a les Gaunes, que és l'estadi brutal,
I jo seguint jugant el segon any, que mai havia jugat amb Constància de tercera. Batua d'ell, no vaig dormir al vespre. No, normal. Vaig cridar en Sergio, Sergio, no haguis tonteries, Està bé que jo jugaria, però ho hagués passat molt malament. Les cames t'anaven de costat a costat. Poliríem les cames, i més allà l'afició, que molt de tot. I a tercera vares jugar molt de partits? A tercera, el primer any que vaig pujar després de juvenil, vaig jugar molt poc, perquè hi havia en Vicent Sabater, superbon porter, i vaig jugar lo just necessari. I després el segon sí que ja vaig jugar més, i varen quedar per mitja taula o això. Això li ha de dir als joves d'avui en dia que passa, acaben de juvenil i se pensen que han de ser titulars indiscutibles a segona regional, a primera, preferent, a divisió d'honor i a tercera. No. No. Perquè tu, a més porter que arribes, si tens un Sergio davant, que ve de jugar amb el Saragossa. Sí, i jo ho entenia perfectament, és que jo ja vaig fitxar per Constància tercera sabent que tindria pocs minuts, però l'experiència d'estar un tercer el primer any, l'experiència d'entrenar amb aquests jugadors que són molt bons, l'experiència de jugar en un camp de Constància i tot això, te dona per després els pròxims anys poder seguir. Avui en dia... No ho entenen. No. La quantitat de jugadors que en els 3 partits, 4 se'n van i me'n vaig a jugar amb els amics i que pare, els que queden després són els que veus a tercera... Correcte, ara tenim paciència. Sí, ja no n'hi ha. Ara hi ha Netflix que te dona una sèrie així, TikTok que pot mirar tot el que vols. I perdre la motivació i tot això. Jo no la vaig perdre en cap moment perquè sabia que tard o d'hora arribaria el meu moment per debutar i mira, el següent any ja vaig ser titular. Has vist? No hem de perdre l'esperança. I porter és més complicat que els altres puestos. Porter és superdifícil. A un lateral li peguen una cosa, una targeta groga... Sí, i no pot anar canviant, perquè hi ha molts entrenadors que s'estimen jugar un partit un partit l'altre. Jo no som partidari de fer això. No, Arrasate va començar que feia 2 partits. I el dia del Mallorca-Barça... La va liar... La primera pressió, jo estic amb el meu fill a Casconcos, allà dalt de tot, i me diu, he anat en Rafinha a la primera pressió i el Leo ja tremolava i se va notar. Però és que se nota molt. I a partir d'aquest partit, que n'hi van fer 5. Sí. Va coir... Clar, has de tenir continuïtat. Però perquè vegis el futbol com els altres ja juguen un altre pic. Barça-Mallorca, el Leo fa un partidat i ha de jugar el Leo. I no, ha de jugar en Grave. Correcte. El que ha fet, evidentment, és un bon porter. Va tenir mala sort a un partit i aquí ho ha fet molt bé. Correcte. I ara ja l'han de canviar. No. Heu de saber que el dia que el va llevar va ser el dia contra el Barça aquí de dins. Paciència, ja ha de tenir paciència. Sí, claro. I ara tornarà a jugar contra el Madrid avui? Me'ls pot donar a la Lliga, jo. Està confirmat. Me'ls pot donar a la Lliga. Però jo m'estim més que no, vull que guanyi el Mallorca, però guanyar una Lliga pel Barça dins els periquitos també... Perquè també te fain un passillo, també ha d'estar bé, Però és que fa 2 anys el Barça va haver de sortir per temps, que se va tirar l'afició. Sí. No n'hi ha més. Són quilents de l'esport. La teva vida futbolística acaba aquí? Sí, perquè després... Bueno, hi ha rumors, ara Pollença B o Pollença. Bueno, sí, ara el Pollença farà un equip B i el Pollença ha pujat a preferent. I estaria dubtant. A lo millor si m'ho vol el Pollença de preferent, de porter, a lo millor m'ho pens. I el Pollença B de jugador una altra vegada. No m'ho dono per vençut. Va en barco. Pollença B segona regional, supos que ja jugaré qualque minut. No, un futbol d'empreses a Pollença, això. També n'hi ha un parell. Però puta ti. Tingui 54 anys, sí. No, preferent. Jo el va fer molt bé enguany. Pollença és espectacle, però és que té super molt bons jugadors. Em van escriure per privat i va dir, ja ho vaig fer un TikTok a principi de que vaig dir que també el campanet en l'equip que tenia enguany... Constància veu, campanet. Podria estar allà dalt. Però si el Pollença ja estava més o menys escrit... Sí, però cada any sempre ha estat a res. L'any passat no va pujar perquè... Pues sí, sempre està per poc. No, perquè l'any passat va passar que inclús va jugar el Sencelles contra el Solla, o Port de Solla, no me'n record, per pujar, el playoff, va pujar i després van pujar els de la Lliga. Correcte. I ell que havia jugat la final i no pujar, mira el Pollença, li va passar el mateix. Exactament igual. Sí. Dius, arribam, estem més temps jugant, molt jugam i molt bé a 90 minuts. I pugen els altres que ja estan a casa seva. Sí, ja se donaven per vençut. Ja la federació no... Va estar agafat. Ara enguany, no hi ha playoff, però és que hi ha equipos que ja fa mesos que se'n toquen els comptes, perquè no poden fer res. No. I sí, 2 dies entreno, i els equipos que se juguen alguna cosa se'n van a jugar allà de dins i saps que guanyaràs. I surten de festa, i clar, després arriba ja... Van amb 12 jugadors.
Sí, sí, amb un sí. canvi que suporta suplent. Això és típic de pobles, però és el que hi ha. Quan no te juguis res. Però quan no te jugues res, però perquè aquí passava molt, nosaltres vam tenir anys i campionat ha passat d'aquells anys xerets que eren 3 o 4 entrenant, i ara això, sobretot, supos que des que hi ha césped artificial ha canviat, que veus entrenadors més preparats, la gent, ara mira el Pollença, quin equip ha fet el campionat, el Montaure, enguany, el campionat, els 3 equipos tenien 3 equiparros, Sí, enviar el coll, que enviar el coll. Està a Baleares, aquest tio. el dia que vaig venir, l'únic dia que he pogut venir campanet enguany, va fer un partidarro, va dur la mal de sort, que la sortida la va donar en el que no tocava i en Pandi amb mig toc te fa gol. El Pandi en poc que té ja fa gol, Però i això tu el bo. veies i dius, quin jugadorasso. Vamos, enviar el coll. I tots tres tenen bon equip, i dius, i mira, el campanet ha quedat el 10, el Montaure no sé si va esquint tot sest ara, Sí. i el Pollença s'ha quedat a dalt. Primer, Pollença, però és que també hi ha en Sergi Perelló, que és brutal. Tomi, en Basta Tomeu. veure, ja, sí. En Pere Trujillo, el porter. Van fitxar en Todo Carmona. Todo Carmona té un control Físicament. balón brutal. I físicament també. Aguanta molt bé el Jo vaig baló. tenir aquí. Ah, sí? Van acabar ensompar un poc malament, jo sempre, ara mordo bé, però jo sempre vaig dir que era un jugador Sí, és molt que bo. era un privilegiat. Sí. Per el futbol t'edu cap un costat o l'altre i no és tan bo de fer. Ara m'ho preferim l'any que fan. Sí, ja ho Si faran bé. mantenen l'equip, estarà Faran bé. molt bé. I després fitxaran un porterasso. No ho sé, jo em vaig treure l'ombra de puesto fins que no estigui bé, no me la vull jugar. Bé, fins setembre. Ja, Tens. perquè... I m'ho anam en Antonio Raig. Coño. Conta-mos... Home, jo tinc una dilatada carrera futbolística que consta de 2 anys de jugar en fitxa. De Joan Fitxa. Per tant, dona això, per tant, dona aquesta. Això era un tema, els temes de fitxes, de futbol regional. I bé, el meu còmput, la meva estadística són 2 anys de jugar cap gol. De que jugaves. Però això és el problema, que jo jugava de ben plan, que no es troben massa, però soy a mig del camp extrem, ja m'he dit, les xifres són dolentíssimes. També dic que en defensa m'he de dir que, per exemple, el meu germà haurà dit, el meu germà més xerec que jo, i el meu germà va fer 2 gols, però perquè el seu equip era un poc contra, però el meu era un desastre, el meu equip. Era com, jo era l'humana de brau, això que tinc que dir. I a més jo tinc una cosa que, a damunt de xerec, som un tio molt poc intens, no som com aquells quillos que s'aferren a la pilota, lluiten, jo no. Jo em va venir un poc aquí no me tiava, jo no me sé tiar de segada, cara. Saps, així, estia un pot de cama, no sé. I, claro, i mos capolàvem cada partit. Mos capolàvem. Recordo un partit contra el Baleares que van perdre de 7-0. Això és mal de fer, 7-0. I també un any després de jugar m'entrenava Don Rafael Roquet, que el coneixeu aquí molt. I me'n recordo que no podia anar, el Rafael sempre entrava a mi del camp, cara, així, sempre sabia el dia, ves cap al banquillo. La festa de... I tornàvem va a bé, fer. fer feina en altres. Ja ho fem. És un mític. I això. Encara hi vas fer gol, Perdó, Rafael. Hi ha un pic, la meva època que estava a fer gol, també destino a dir que fer gol, era un dels darrers partits que mos jugàvem en por de guanyar, era el darrer minut i me donava un balon dins l'àrea. Xut, això és mal de fer, xut, pega en el pal Òscar, va per damunt la línia i pega en el pal dret. Queda morta i un del meu equip l'empenya i vam guanyar. Va passar això. I no te va apuntar tus gols, En saps? Rafael li va demanar Sàbit, en Rafael li va demanar Sàbit, a punto de gol, no va fer cap. No sé si és pitjor això. Jo va apuntar, però no ho vaig fer, però és mal de fer això, si ho proves, que vaig d'un pal a l'altre, peguin en 2 palos, jo hi ha molt poques vegades això, jo ho vaig fer jo. En Villar en quarts de final del Mundial 2010 contra Paraguai. Peguin en 2 palos. 2 palos. Sí. Ostres. I però després entra. No te'n Però que no s'envilla. No s'envilla. No s'envilla. És mal de fer això, és mal de fer, molt poques vegades. I això és la meva carrera futbolística, un fracàs. Sí. Una temporada vam fer 5 punts, una temporada. Això és mal de fer també, fer 5 punts. Sí. I no m'han quedat de res. Això és important, no m'han quedat de res. Això, aquí Qui és de... va ser el El Sant darrer? Marçal. El Sant Marçal. I van guanyar el Sant Marçal. Diu que tenia un germà que era un poc més bo que tu.
No, el meu germà és més xep, va fer els gols. El Perquè més el seu equip intens. era bo. No, perquè el seu equip era bo. El Acompanyat. seu equip va quedar segon, i clar, va xutar qualque penal, va empenyir qualque pilota, penaltre damunt, que jo ja era xerec, i el meu equip també, amb No una t'arribaven balons. i tots eren xerec, jo vaig entrar en el minut 60 i tocava una pilota, però una, saps? Has d'aprofitar Sempre feia qualque aquesta. virgueria quan la tocava, feia una ruleta que em sortia malament, això, i en Rafael me toca nen, no faig floritura, saps? Ara que diu del seu germà, jo no ho sabia que tenies un germà. I el dia que vàrem anar a veure el campanet Pollença, fèiem dues cerveses en el bar, i estèiem asseguts en en Xisco Pep, Cuerda, Nadri, estèiem allà, i clar, sabeu que coneixen el teu germà. I jo faig així. Són iguals. Dic, no, això no és Antoni. Sí, pareix aquest al lot, tu. Perdó, és el teu germà. El meu germà el veureu molt de cant de futbol regional, no són jo, però és el meu germà, perquè va fa de scouting d'això a Mallorca. I va per molt de cant d'això, i també molt friqui de futbol regional, no tant com jo. Més que jo. Que vingui. Telefona-li, vine cap aquí. És un expert, Et sabrà. Jo me sé el bàsic, però en Joan era un friqui de futbol regional, sempre controla, no sé què. Sí. Ara sortint un poquet un segon de... Bé, perquè la gent, perquè posem-ho en context, se pensa que vosaltres viviu, o jo me bebo molt i tu has guanyat 2 vegades fent... O que te pega una bamballeta. Que viviu de les xarxes socials. No. Hi ha molta gent. Que teniu una feina cadascú. Sí. Si se pot dir la feina, o si sou policies secretes no la digueu. En privat. Teniu una vida, teniu una feina, i no viven d'això encara. Encara, Però tu de futbolista no hi viuràs. No. Vull dir, perquè quedi clar. Si voleu dir de la feina que feis, si no, no. No, bueno, jo soc nutricionista. Jo faig feina de nutrició. Fins fa 2 mesos estic a l'Hospital Sant Joan de Déu i ara vaig per autònoma. Faig autònoma. Jo, estudio i ara no faig feina, però faig feina de professor d'aquagym i gimnàs. El professor i ara estudies. Ja estudio, oposicions. Bé, jo vaig estudiar de professor d'història, el que no faig de professor. Ara faig de guionista, jo en sé més que tu. El concurs. Ara són jo un dels que fa les preguntes. Això faig mitja jornada, després l'altre complementa amb qualque propaganda que feim, qualque vegada, que això sí que me'n va bé. Però de xarxa, el que és de TikTok o Instagram, no comprèn res, que jo l'altre m'han dit, vaig fer un vídeo criticant un guis que odiaven, i em va dir, pero bien que cobras tú haciendo este vídeo, y tú también ganas de tu uno porque tú grabas el vídeo i ganes d'este vídeo. Tu penses que jo a TikTok no pago 2 per vídeo? No, a més, TikTok per guanyar 2 bes és un desastre. No, ja no pagues TikTok. Ara ja no pagues Espanya. Vull deixar clar que Instagram ja no els paga. TikTok Shop. Sí, o fas directos i te regalen rositas. Rositas. Però si no és impossible. Heu vist el lletre aquest que me fan vergonya alienes ja, que surt un del Barça i un del Madrid? Com una llarga. I diuen, vamos a ganar. I bàsicament tu dones 2 bes a un, és a dir, bàsicament donen 2 bes per jo guanyar l'altre del Madrid. Sí, com si tu i jo ara mos poséssim aquí i hi ha un d'això que quan s'altre de davant xerres tu. Exacte. I s'altre anava fent de... I surt, el Barça és una mierda, el Madrid és una mierda. Jo són del Barça i agafaria per conya del Barça i ho faria així dins aigua. I després això al vespre i veuràs, no del Barça Madrid, qualsevol tonteria. Sí, de qualsevol cosa. Vamos a ganar, no sé què. Pon me gusta. Ha de ser molt curta per parar el bes allà. Anava a dir, sí, no s'ocupa ordres que se posa darrere cap. Ara faré un euro en aquest friguis d'aquí. Bé, no sé, no m'entenc. Un poc raro. I això és construir. Quan vareu començar a gravar vídeos així que vos ne vareu donar compte, hòstia, tenim algo? Jo vaig començar sense voler, perquè jo enviava àudios als meus amics quan feien uns anys i feia com si fos una ràdio i explicava. I això va arribar a Ràdio Pollença, me van dir que has de venir a fer podcast i així vaig començar. I després un amic meu, Per Trujillo, que és el porter de Pollença, me va fer la compte d'Instagram sense que jo ho sapies. Sí, i allà van començar a fer vídeos. Tot el que penjava, tot el que passava a la meva vida, ho penjava. Tot el que pensava que fos graciós, sí, que podia... ho publicava. I així, a poc a poc, ha anat pujant, me vaig juntar amb ells dos, i va anar en el programa de Jo no sé més que tu, i allà sí que va créixer bastant. Vos va lançar un poc del programa. Sí, perquè anàvem allà fora vergonya, no teníem vergonya, i dèiem qualsevol doll, i això a la gent li agradava, i a partir d'aquí també tot ha anat pujant. I ben content, jo estic. Perquè tu, Toni, és quan... Perquè jo me'n recordo un vídeo, no sé si era quan em fa, que fes aquell frit.
Ah, sí, vídeo. Jo tenc el record de començar amb tu en sofrit, però no me'n record si hi havia moltes passes darrere o... Jo vam fer un podcast i res, convidàvem gent de la Mallorca Profunda. Vam fer un futbol amb el de punt de penal, amb en Llorenç Diego i en Xisco Cantellà, no sé si me'n recordeu, que retransmitien el Poblense, quan el Poblense està a segona B. I duem a gent, random, i fem en Joan Mateu. El que passa que després, quan Joan Mateu estudia a Noruega, jo em vaig anar a València, va quedar un poc dispers, el podcast. I vam estar com un grapat de mesos que quasi no penjaven res. I jo vaig dir, després de tornar a València, vaig dir, m'avorria, i vaig dir, saps què? M'obria TikTok. I aquí va tenir com dues fases. És a dir, aquí era com el vídeo frit, era quan feia vídeos a YouTube, que ho penjava a Instagram també a vegades, i després vaig estar una part de mi a la Ferra i vaig dir, m'obria TikTok. I el TikTok va tenir bastant de boom, perquè el TikTok per mi molt al principi a vegades, i aquí va ser com m'he donat més a conèixer, crec. Perquè abans me coneixia més gent de Twitter, per podcast i això, que me van com anar bé, però després m'ha conèixer més gent així més jove, i amb el TikTok, i després el TikTok vaig penjar el mateix de TikTok a Instagram i fins ara, i ara me sent més en Instagram i després vaig anar a més que tu i encara va ser més, tot va créixer més i tot va arribar a més bandes i res, i ara fem vídeos per de tot. No, jo al final va ser arrel d'ells dos. Jo vaig veure que quan en Rosso se va obrir la compte amb ell feien 4 vídeos tontos, ell tenia la compte i jo a vegades sortia. Però després de Jo en sé més que tu, que va ser ells dos que m'ho van dir per anar-hi, la gent que mos veia i tal, després van començar a fer vídeo tot tres i els penjaven al meu Instagram i això, i també ha pujat ara. I són com un nou, saps? Som un tercer. I quasi tots junts començau des de Jo en sé més que tu. Bueno, nosaltres sí que ja teníem més trajectòria. No, dic, però fer vídeos plegats, que després també veig que qualque pit surten Antoni, és que no me surt el nom mai. Ara en donen. Ara en donen. Gruix Café, Anys Café. Encara que surten... Tots els que són creadors de contingut. Sí, anant fent també. Tots, perquè jo he de dir que vaig començar a fer TikToks gràcies, era per desgràcia en aquell moment, per anar fent. Perquè van fer... Se va tot interpretar, vull dir, perquè jo quan faig un TikTok rara vegada el faig per enfadat. És molta ironia i això. I clar, no sé si... que no, Naina i na Neu, no me'n recordo quina és la va dir, poble me feia quedar, me'n cola de baix perquè no he estat mai. I jo, d'això que m'havia creat el TikTok, o no sé si era inclús que el mòbil tens el TikTok, i vaig contestar, dic, si no has estat mai, i li vaig dir, vine, jo te convidaré que has pogut, farem un bon variat, i te mostraré el poble després. No diguis Mancó de Vall perquè digues la Pobla, digues Manacor... A més també te diré, una de Palma i una d'Inca, digui que Palma és feina de Mallorca, és Mancó de Vall. Com s'ho pot dir? Puesto bastant... I jo li dic, si no has estat mai, no ho digues una... Però allà era tot... Bueno, no... Se va liar. Clar, la gent de Mancor va començar a fer pim. I jo crec que ells van com a cancel·lar de TikTok es compta un parell de setmanes per... Ah, sí? Sí, perquè jo els cercava, o m'havien bloquejat allò... Però jo no escrivia, jo comentaris xerets, ara t'has de ficar en qualcú això per a rara vegada, perquè no m'agrada que m'ho facin allò. I jo cercava, i no hi són, i la gent de Mancor cercava i no eren. I després varen tornar a sortir. I a través d'elles vaig començar. I me'n vaig anar a Grècia, que era fa 2 anys, i se cremava Corfú. Però un foc. I vaig fer un vídeo, i va anar a Bonet. No hi va anat. I després, un altre dia, era de crucero, jo. Per anar a un puesto, me'l feien baixant les barques de salvament, aquestes. Dic, enromput el barco. I el compte m'ha fet així. I després per 3 copyrights de tenis, perquè jo dic, jo venc del món del tenis, vaig entrenar perquè jo tinc dermatitis atòpica i no podia jugar més a futbol. A tenis, per la raqueta, i m'ho vaig passar un poquet en el futbol i entrenar. I vaig ficar en 3 dies 3 vídeos de copyright de l'ATP i m'ho varen fulminar. I me demanaven, total, 500 euros, jo te recupero la cuenta i tenia 10.000 seguidors i vaig obrir un compte en el vídeo d'escant de futbol.
i va anar bé. I clar, i com que vaig fer un nicho d'això, i el que costa molt ara. TikTok Vamos, ja, costa, no és com quan... I més tu tens un públic enfocat quasi 100% en el futbol. La gent me diu, feu un castellà. No en sé fer jo, en castellà. No, No, tampoc no, no, surt. no, no, Gràcies, també. I ara ja poses subtítol Colca Pic en castellà. Però clar, és feina perquè a Pizza es falta... I jo no t'entenc. Però si va sobre futbol espanyol, Madrid, Barça, això ho entenc, però si va futbol regional... Sí, de la part no, fora. Colca Pic ara, les polèmiques del Barça-Inter, faig el vídeo, li Clar, fic, això sí que se pot i entendre. se lança un poc més perquè sempre hi ha qualcú del Madrid que t'insulta. Clar, i això fa que l'algoritme Això I tens Àngel funcioni. Aguiló, això, Àngel Aguiló també ho fa. Funcioni, però d'aquí es ve que el marge és més... Sí, sí, sí. Teniu editor, vosaltres, quan feis el vídeo? No, No, Toni no, Arraiz. No, rai. Ho fas Bé, tot tu? evidentment tot. No, depèn del vídeo, tinguis que fer, anar Sí, meditant. no, sí. En càmeres, mòbils... Amb Mòbil sempre. Un Supercutre. iPhone, cutre. Dic, perquè jo no molta diferència quan ho faig jo tot sol en el bar, que és els principis, i quan tinc una mà externa, però és com molt complicat, I que la gent... Sí, li dediques temps, així mateix, a editar això. No és pim-pim-pam, no. Mires tot, retalles, si ha de posar subtítols i tot. I quadri tot. Quin és el vídeo que més visites heu tingut plegats? Està De clar. ciclistes. Sí. Ah, sí, sí, sí. Ciclistes. Que vam penjar fa... Va penjar fa poc. El mar. Sí, Sí, Comença la primavera a Mallorca. N'hi ha dos que van en la furgoneta i després en el cruce exacte. passen i que és després... com una protesta que tot Mallorca entén. Sí, sí, sí. I se sent molt identificat. I la gent va compartir molt. Té quasi 500.000 reproduccions. I té 13.000 me gustes, crec que algo així, o 12.000. Sí, sí. Tot l'enfocat amb bulliris agrada. Això era molt. Però tu, antes de Llados, tens un antes i un després, també. Home, ja va ser el principi de TikTok, també. Jo a TikTok vaig començar amb un vídeo també que va ser, crec que el meu primer viral de TikTok, va ser líos amb... No, el meu primer vídeo viral de jo, que són jo xerrant, va ser un de futbol, precisament. Que jo conto quan els quillos venen a jugar a la Parafrana. Que ho conto. Espero que m'ha significar que el vídeo va quedar molt bé, jo des que Sí, m'he que ho fes a campana. Exacte, jo crec que és el vídeo que m'agrada, diria, que és que els quillos que van jugar... història. La història, els quillos que Ah, pas... te peguen dues punyalades a la lesió. No, això també això no Això és és una Que només reben. Pino, això és un de que es compren quillos diferències que per hi ha. frana, quillos Exacte. per frana. I van fer tots, i aquest jo crec que és el vídeo que m'agrada, que hem Més fet. currat, també. I també està bastant currat. Està pensat. I ja sé que aquest vídeo no ha arribat a tant, perquè el futbol a vegades pareix mentida, però sempre que em penja alguna futbol, No arriba tant. no s'estén tant mai No. de futbol. Perquè és una cosa tancada. Una, tot i ser de les visions més seguides del però món, és de futbol, però és una ironia també de abans part de de conèixer- Corana. abans de Ho has conèixer un d'entendre, poc, ho has abans d'entendre. d'entendre. Però el futbol és el que... Perquè és el futbol, però podria fer uns 50.000 coses. No, sí, sí. Quin és el que més heu disfrutat? Aquest és un, però jo crec que tots. També un de Factos, que Factos, també t'agrada sí. molt, t'agrada molt de Factos, Factos. Jo em va sorprendre l'altre dia que corríeu. Són de Montaure. Sempre temporada de Montaure, Aquest també tipus de runners que hi ha una carrera també molt bo. I aquí, el dissenyador que diu hauríem de fer un vídeo d'això. És tu o... Bueno, això és el que li pega. El que li pega. L'idea d'un runner, per exemple, va ser d'Antoni Guiscafré. Va dir, hauríem de fer un vídeo. I a partir d'aquí, Sí, em va tot posant coses. maquinam, ja començava a maquinar. Com una llista, I tothom posa li idees. sort això, li sort això, li sort això. Sí, sí, I sí. després m'arrenco... Sí, normalment posem un tema, qualcú diu un tema, i després anem afegint coses del que podria sortir. I vos passa, perquè vaig veure l'altre dia en Parisio, que du una llibreta d'aquelles seves, pum, que potser ara estàs manant, oh, he de fer això. I arribes a Palma, Ja no te'n recordes. un d'ell, Nosaltres sempre apunten Sí, això, no? nosaltres tenim un grup de WhatsApp tot tres ho apunto i ho tot, apuntam ho allà. allò me passa i molta gent t'has d'apuntar les idees que m'han fuites, o potser preguntes que tenia avui, que l'he d'apuntar i faig feina, Ja se te'n van. i sí, perquè, clar, hi ha un moment que les idees, i sobretot potser del futbol regional, o aquests vídeos que feien els entrenadors de futbol base, no hi ha més, has d'esperar una novedat, Claro. i apunta-t'ho. S'ha d'apuntar, si no se te fuig. Pues És que menys vistes ha tingut de tots tres. És que a mi no em visites. Què mena? No ho sé.
però no m'he trobat a pensar-ho mai. Home, pot ser Udurranes, també crec que només té... Però també és nou. El nou. Sí, A pizza, el Gorim Mare, tio. Qualcun de Johnson. Mira de futbol que vam fer un de lots que se colen a jugar a futbol. Herbert. És cap vespre. Sí. No, que fem un... I aquest? Que votau la rejilla. Exacte. Jo, aquest, el primer mes, no em va tenir quasi, des que pitjor ha anat, i després s'ha disparat, al cap d'uns mesos, Sí, 2 o 3 mesos. ja té com a 4.000 me gusta, i I aquests només els pengeu a Instagram i TikTok. Sí. Sí. A YouTube no. No. Qualcun a Twitter a vegades. Alguna Twitter. Jo a Twitter m'he desconnectat totalment. Però a Twitter és que tot donen... Sí, no, Twitter només per mirar notícies i comentar un poc, però res. No, jo ho dic perquè, més o menys, ara, jo tenia un canal de YouTube d'aquest meu de futbol, però si veus l'única manera de guanyar un duro fent algo, quasi YouTube. Sí. A partir de 4.000 visites anual i 1.000 subscriptors ja pot guanyar alguna cosa. Te donen alguna cosa. Sí. Instagram no ho sé perquè ni ho he mirat mai. No, Perquè ja, TikTok Jo crec inviable. que Instagram és que te contactin. Promocionar. Sí, el bo que té Instagram és que... Jo, per exemple, és la red social que m'agrada més, Jo de que també, li jo tinc també. més temps. I clar, la gent, jo crec que marques i tal, després quan te veu, te demana per col·laborar. Però crec que l'únic que paga és YouTube. Jo a totes Ara les marques que m'han demanat per col·laborar els he dit que no. Eren massa dobbers. Massa dobbers. Massa dobbers. Si són beneït així, ja més dobbers, ja faria. Pregunta que vos volia fer antes quan xerràveu. Quin vot te vareu arribar a treure en el programa? 49.800. 50.000. 50 euros. Són Sí, però a Hacienda també compta, són Sí, 4. Són 4. Sí, d'això li han de llevar el Hacienda, 20%. Si jo ara t'he de dir el que he de pagar a Hacienda, ojo. Ah, no, us descompte en directe? Sí, mos ingrés en directe ja amb descomptat. Descomptat. Són dobberets, si mateix, però. Sí, són Però hi anàveu moltes hores, no? Bueno, un dia, un dia. No, però... El dia era... una setmana. Un dia 5 són- O programes. sigui, gravàveu totes Graves les setmanes. setmanes. que era de 8. Bé, de 9, havies de ser ja a les 7:30. Comences a les 9 i fins a les 4, Sí, 5. 4 homes, sí. O sigui, són hores també, no és que... Són hores. I concentrat i... És això, és Hi estar ha- concentrat tot Hi ha coses que no se beven. Perquè, evidentment, com que gravàveu, teaven coses. Qualque animalada, qualque... Sí, que no, molt bien de... Home, quan molt bien de no tirar vaig els peus. començar a insultar a tope... a No, però vegades sí. jo no. Ja m'ho paraven. Sí. Sento a veure. Posaven un pito. A posar pitos i coses així, però ja m'ho paraven, perquè els hi fa gràcia i diuen, bueno, Hombre, jo crec que per el programa va ser molt bo, la vostra participació. home, supos que... Molta gent mos ho diu. Així com vosaltres... De fet, hi ha molta... Jo tinc una mica d'aquests, els deixarem passar. Dic, no. Dic, no deuen poder fer això. Dic, el que passa que... els hi vaig dir, som més vius de lo que vos penseu, ja li deia al meu amic. Dic, i el que enganxa molt la gent, teniu aquest... El que necessita... Perquè són naturals. Tres tios naturals. per sortir a la tele o fer un vídeo de xarxes socials que enganxeu. Claro. Sí, perquè jo crec que sortia qualsevol pregunta i no pensava en el que havien de dir, sinó el que... El primer... Ja m'ha sortit, ara sortirà algo de sexe. Però tu diu que està de barrinar amb aquest, no sé què. Molt Saps? normal. I també no pensaven que hi havia les càmeres, no? Hi ha un moment, que quan dus allà tant de temps, Claro. Sí, t'acostumes. que ets èxit. Sí, Sí, bueno. saps jugar més a mesura que passa el temps, més saps jugar i és més difícil que És t'atraï. un joc en el final. Tots els jocs tenen truco. Molta estratègia. Jo he de dir la veritat, estratègia. només he mirat els vostres i no tots, perquè hi és que hi havia que hi mariens, en Pep Morant, Ah, sí, això, sí, que sí. sí que eren ells, i la resta no he mirat molt més perquè entre el bar, entre quan encara entrenava futbol i això, no... Si no hagués estat per vosaltres en Pep Morant, no ho he mirat. I a més és hora de sopar i... Sí. Sopar, és moltes bona hora. famílies s'ajuntaven, també. No he sopat mai a hora normal. Hombre, ja. No sé què és això. Restaurat és complicat. Sí, això és vera. Per vosaltres, quin és el personatge mític, jo sé quin direu, que heu tingut, que a Balears, a Rabassona... Jo el d'aquí la camiseta, ja. Per això t'he dit, ja m'has contestat un. Sí. En aquest context futbolístic, jo crec que tots en deien Abel. Sí, context. L'hem coneguda, hem anat a casa seva, hem estat amb ella... O sigui, tenim una relació que ja som que... De tant en quant la veig. Ell va cada diumenge ara a veure Constants. Constància i Barça. Ell això no s'ho perd per res del món. Però deu estar content enguany.
Uf, sí, i espero que el Constància potser puja. Sí, ha de ser Sí, però per que després s'ha d'anar a jugar amunt de fora. Ja. I n'hi ha d'on hi ha la penya independent. Lo bo és que la tornada és dins Inca. Dins Inca. Però després quedarà encara a la península. Podríem posar diumenge hora baixa i podria anar. No, Telefonaré... Serra d'Enguillereres. No sé si els hi posen jo en el partit. Quan des playoff potser els hi diuen... Potser està Pot ser que tinguin- estipulat Sí. per fer-ho. Mira, jo només hi vaig el diumenge a hora baixa i si ho muntaure ben que aquí, però un No n'hi serà. Jo, menys si sou, o tu, a lo millor, que el Constanci, el Poblense i el Manacor han d'estar allà dalt sempre. Sempre. És que el tercer... El Constanci hauria de ser, i el Poblense, un mirall, i el Manacor, el Manacor, dic pels camps, sobretot. Sí, sí. Hi ha dos miralls pel futbol balear, Sí. i perquè el Constanci es veu que va perdre uns anys aquesta força de futbol base que tothom volia anar a jugar a Inca i ara per que costa més, el Constanci, per anar al Constanci pots quedar aquí. Ja. Hi ha molts defectors que s'equivoquen. Ho diuen en que... Això ho diu el que no ha cridat. Si te crida tu, ell te diran, ven a dir, que te cridi tu, que te cridi tu, però s'havia perdut un poquet de força i ara, i considera que haurien d'estar tots dos allà dalt, sempre. Referents, perquè són referents. I quant d'habitant té Inca? 50.000. No, 40.000. Más o menys. 40.000. Però sí. És un club referent. I un Manacor, però també per la zona. Per exemple, la zona nord, ja és que hi ha el Poblet, i el Poblet ha coit molta força. Claro. Però Inca i la Pobla i Manacor, a part de Mallorca i Baleares, que aquests són de Palma. I ara l'Andratx que ho està fent I l'Andratx molt està bé. a tope ara, però el futbol base de l'Andratx no sé com està exactament. Els juvenils està molt bé, amb un parell d'anys el B ha pujat, no sé si està preferent ara mateix, que jugaven nosaltres, amb un parell d'anys va pujar, va tenir un juvenil molt bo, i els altres, les categories, les altres no ho sé, perquè no... Jo crec que on està situat Andratx també fa molt, perquè clar, si tu has d'anar a jugar a l'Andratx, diu, cago en Déu, tio, és que està prenent de cul. I en canvi, Inca i sa Pobla està més accessible, saps? Si t'hi fixes, el pla de Calvià, d'en Saquen Carlos Martínez, no m'anaven quasi, ara fa 12 anys, Sempre ha el tingut pla bon de equip. Calvià, Sempre ara està s'ha mort el parant, president, se va morir el president, que no sé si els germans Asensio s'hi han ficat per de dins, però està allà i té equipos, i això vol dir que el Calvià, que fa un parell d'anys va pujar, sempre més o menys és una zona que no sé si l'Ajuntament boquina molt, gent en dos bé... Clar, si també te paguen un incentiu per anar-hi. Hombre, claro. És una altra cosa. I tu, ara te faré una pregunta. Ai, Dios. No, Gent de teatre, amo. No, però és bona de respondre. Tu, per tema poble o tema gent que viu en aquest poble, quin creus que hauria d'estar més a dalt de lo que està ara, tema futbolístic de primer equip? De Ara te la pregunta, però. De quina categoria, però? Quina categoria, xerram? Com a poble, Com a poble? com a habitants i això, quin poble creus que hauria d'estar més a dalt de lo que està ara? Tema categoria. Bé, t'he contestat una que és el Constanci. Bueno, Constanci. Constanci pot ser un. El Poblense és un altre, però ja està, s'hi ha ficat. Poblense està, jo crec que està allà. I tema... Qui vol que diga? Home, Pollença. Pollença és un. No, però Pollença, vull dir... Mira, jo te diré una cosa. Jo no entendré mai, i ho dic sempre. Pagar a jugadors, equipos com Mancor, Campanet, Pollença, Lloseta, qualsevol equip de tercera, d'aquests que va i ve, que diu que no paguen, preferents, per pujar. No ho entendré mai. Ja. Que el Campanet puja preferent en l'equip que té fora de pagar i que ha de cobrar l'entrenador, els entrenadors cobren, evidentment, perquè és que se menja tot el marrón, i puja preferent a mort amb el Campanet. Que puja el Pollença a mort, que puja el Carde, que baixa, no passa res. Ja. És que si el Joseta baixa, que du tant d'anys allà que ho fa molt bé, baixa preferent, no passaria res. No sé si t'estic contestant la pregunta, Sí. però jo, futbol balear, no l'entendré mai, llevat de 3 o 4 equipos, que sí que són una imatge per molta gent i per les illes. Per exemple, si tu ara fossis jugador de Mancor i te crida un campionat que està a la mateixa categoria, no hi aniries. Quedes a Mancor. Quedes a Mancor. No sé per tirar que hagi passat alguna cosa, que no t'haguis bé l'entrenador, Ja, bueno, això sí. o que els teus amics, justament, tu haguis anat a escola campanet tota la vida, i dius, me'n vaig per canviar i me n'hi Però vaig. per tot bé no hi aniries.
Home, me diu 1.000 euros, a lo millor t'ho penses. Això sí. Però així anar Però si per te anar, diuen, no. t'asseguram la titular, farem un bon equip per pujar i te venen la moto, Has de dur molt d'anys a un club, has d'estar un poc cansat i, necessito sortir d'aquí. Que a Campanet, jo sempre he dit, és dels equipos que aniria. A entrenar... Al Campanet nosaltres vàrem estar a Lloseta i amb el Montaure, quan canviàvem el césped, sempre vàrem anar a entrenar allà. Ah, anava a Llosa, tu. A Campanet. Amb el Lloseta jo m'ha coincidit 2 canvis de césped i sempre vàrem anar a Lloseta. No entenc aquella piràmide encara. Jo tampoc. No l'aconsegueixo. Una cosa que no... S'ha d'estudiar. Jo no ho entenc, és a dir, que aquesta hora no Ja comparteix. haguéssim pogut fer així. I un tapador... Com és de Sant Llorenç. Això, mira, curiós. Aquesta està bé, també, estava bé, saps? D'això que com que Però difícil, així difícil. Com que una subvenció són aquests 2 ben màxim per agafar i... Sí, no. Bé, fet jo soc regidor a Campanet, jo soc per regió i és una cosa que hem comentat més una vegada que no la vam. I falta una cosa, Campanet. Quina? Han de dur un bar més aferrat en el camp de futbol. Fora. És a dir, jo sempre... Mira, entre setmana, el millor camp que hi ha en el món mundial per entrenar, saps quin és? Quin? Aquí? Falten 3 entrenos. A Camp Petit fas un partit reduït per dir que sou 11 contra 11. Hi ha un tema molt important, que en sortir del vestuari sempre has de passar per bar. I fa família. I els jugadors que venen, pots se'n van. Claro. D'acord. Pots se'n van. I a Campanet al vespre falta llum. Sí, això és veritat. Falta llum, te notes trist. Sí, com... Hi ha d'alegria aquí, n'hi ha entre setmana. Ja en de setmana. És el que toca. No sé si ho no donat compte que això ja és... He tirat el mòbil, eh? Sí. Perquè tens entrenadors sempre els dic a lo darrer. Quina és la vostra cançó? Si sou de llibres, si sou de pel·lícules. Però no voler faig, m'agrada més xerrar així, Xerrar així. L'Alcudi no el consideres gros? Sí, que és gros. Perquè també ha estat molt d'anys... Pep Barceló. I els canvis, quan és que no me'n recordo el nom dels presidents, quan se va morir també el president, aquí va haver... No t'ho sabré explicar perquè no vull dir una animalada que després me diguin no ho has dit bé, però que hi va haver eleccions i se presentava fill i un altre, i uns eren els que hi havia, i no sé, i l'altre hi havia Espolero, que el volien com a entrenador, i al final, i a partir d'aquí, i va baixar, i ha tornat, no ha fet malament. I ara l'Alcudí B pot pujar a superpreferent. A divisió d'honor. Perquè jo he estat, delegat d'Upollença d'un Benjamins i del Cudi. També he tingut trajectòria d'entrenador. Quant de playoffs ha jugat l'Alcudí? Moltíssims. Per a segona B, sí. Moltíssims. Pep Barceló va jugar per ahí. Se'n van a Canaris i tot. Sí. I va estar a punt, o no? Un any que... En Sergi Perelló per mi jugava. Sergi Perelló. En Pedro eres capità, en Pedro Socias. Pedro Socias. Eres capità, en Sergio després se va anar cap allà i ha tingut ara molt de jugadors que dius bon equip, bon... Tot va en conjunt, eh? Sí. Si l'equip és bo, l'entrenador el sap dur, és un bon entrenador, i el club està bé, és una bassa d'or. I quan comença a anar malament... Jo crec que és també l'equip o sigui bon rotllo en el vestuari. Això fa... Un Mallorca també darrerament està bé perquè hi ha bon rotllo dins el vestuari. Jo crec que això fa que facis equipo i que guanyis junts, perdis junts o empatis junts, saps què t'ho vull dir? A casa obert un meló. Jo dissabte vaig... No hi vaig mai, i dissabte me van convidar i vaig anar. No, l'entrada més barata valia 80 euros. Contra el Valladolid, que ja està descendit. Sí, però que vas veure el partit. Sí, no, és que jo no hi vaig poder anar. Ai, Sant Pau. Sí, no, però és un desastre. No juguis res, ara. Volen en Muriqui. És que no, jo el vendria. Sí. Ara. Però ni qui dus. Perquè també necessitan un referent. Vull dir, perquè l'Arin són pèrdues. L'Arin va començar molt bé. L'Arin són... Perquè ho va fer molt bé amb el Valladolid. L'Arin són pèrdues perquè no t'han donat el que... I en Muriqui, el dia que Muriqui se pólvora... Baixi. Se banyi. No en trauràs res. I ara el tens allà. I ja no és en Muriqui de però també enguany ha estat lesionat i... Sí, però les lesions són part del joc. Ja, que té ara 30 anys, crec. Perquè en té 40, però... Això és vera. Però, no ho sé, jo si un Mallorca va a Europa, l'any que ve, si no Orteix no s'espavila, pot haver un lío gros. Tu vol que vagi a Europa? Jo, com a mallorquinista, vull que vagi a Europa. Tu? Però... Jo sí, però mira, per exemple, Girona.
Va estar a Champions i ara ha pillat un bajón brutal. Ja tinc una plantilla extensa quan va a Europa, jo crec. I Clar, no pot dur Chiquinhos. No pot dur Chiquinhos. Això és molt graciós. El Chiquinho, vas veure el partit que va debutar en Chiquinho? Tomet era per terra, patinava. Patinava. Es trobava tot sol. porter. Hi ha una cosa que mai entendré dels equipos, que això passa tant, sobretot passa, per exemple, ja ha passat molt al Barça darrers anys, o també molt d'equipos de mitjana taula, tipus Mallorca, això que és fitxar jugadors mediocres que no sé d'on han sortit i dius, jo entenc que tu, ojalà tothom jugant en gent de la cantera, però que fais una bona inversió per comprar jugadors bons. Però, per exemple, quan el Barça anava i fitxava en André Gómez i això que dius... Però això són els representants. Sí, jo Perquè venen... Al final hi ha xanxugues per darrere, m'imagino. Mira, perquè quin sentit té fitxar? En James... Agafa una secantera i toca millor. Toca millor. En James, que el podcast, fer 3 podcasts que el van fer, ell era de filial, era un bon jugador. I pujava en el primer equip i el seu contracte per baix posava que en el quin partit que jugués mitja hora ja era professional. No va jugar 4, no va tornar a jugar. Dic, li va venir a mitja hora que la seva vida i aquest tio era més bo que en Chiquinho. Segur, però. Però contracte de club i representant, i aquí se li va acabar, va començar a donar tumbos, i gràcies, i tot, la lletra. Sí, no? Però també, el que tu has dit antes dels joves, en Marc Domènech és bon jugador. Sí. Què passa? Que el Barça ja va contactar amb ell, no vol firmar. Per què? Perquè ell ja vol, pum, donar un salt. I no saben esperar. Clar, ha debutat a primera, ja ha tingut minuts, i ell, a més de ser graciat, saps? Dir, hòstia, el club confia en jo i tal. No, aquest contracte me'n vaig. Saps què t'ho vull dir? I això passa molt. I també va passar amb un que està de juvenil, que no el van fer contracte, i ha volgut fugir. Ara hi ha un lío també amb això dels joves que parteixen molt ràpid. Tenim un problema, que tinguem en Jan Sala i en d'això, som el pitjor filial de tot Espanya enguany. Ja. El pitjor. No n'hi ha d'altre Metxerec. A part d'anar a Asensio... Ells van fer 5 punts i en tenien un per davall. Mallorca, És que a part d'anar a Asensio, quin altre penses que dius, hòstia, ha triomfat o ha arribat a l'èlit? Després d'anar a Asensio no t'ho vull dir, però antes sí, amb en Riera... No, antes sí. Però des d'anar a Asensio no s'ha donat a veure un jugador... Home, és que Asensio és molt bo. I és molt bo. Nosaltres m'ho va fer molts. Sí. Van pujar cada de primera jugant contra ell. Fa el que vol. El havien d'haver matat aquest dia. No, era impossible. No, sí. Era impossible. No, se nota quan juguen en aquestes categories qui val i qui no. Bé, sí. Vals. Jo no mirem. Que no hem dit res de seguir-nos a les xarxes socials. Aquest programa, bé, això ja no importa ho digui perquè se veurà, a TikTok, pilotades a TikTok, YouTube, Instagram, després... Cas.orac, Instagram i TikTok, cas.orac. Ràdio Rebessó, també Instagram i TikTok. I Andreu Canyelles a Instagram i TikTok. Ole. Has vist? Els seguiu, mos seguiu, me gusta, perquè ara l'algoritme quin és? Que han de posar comentaris o me gusta... De tot. De tot. Que posin de tot. Comentari, me gusta i compartir. Ha estat un plaer, un gust. Dic, això, lo de Broncano, ara sí. Sí, sí. Te pots veure. Sí, com vol, sí, com vol. Feia una pilotada. I aquí, no, que t'ho mirat la càmera. Ja, tirarem un penal, hem de fer un penal, una falta... Pot fer un factos. Un factos. L'arguero facto. L'arguero. L'arguero facto està en mitja hora. Almenys, són 2 hores. Sí. Hòstia, no vos havia demanat. Quantes tomes vareu fer? No tantes. Els largueros, jo som bo. Jo en vaig fer poques, això és vera. En un golf i això vaig tardar més, però en un larguero som bo. No pensava que havíeu posat Somo Keivert, que et xutava. No. La quanta també va ser en el golf. Jo en el golf vaig estar a la millor 40 minuts. És complicat, No, I en el bàsquet. Hòstia, jo en el bàsquet vaig estar una barbaritat. Són xeriquíssim en el bàsquet. No, un pot d'afterson d'aquest. Sí. Pues, mon anem a fer lo que vulguin ells. Un larguero factor, un bàsquet factor, no tenim canastre aquí. Montcot, Sonit Poble, bé, no, Sonit no ho sé. Que té camp de futbol d'un puesto, la piscina un altre... No repartit. No hi cap, tot junt. No, que primer la ficam i després ho pensam. Bon poble, ben cor de vall.
veureu de venir a les festes de Sant Joan. Hem vingut molt d'anys. Cavalls i tot. Els cavalls crec que venen divendres vespre, dia 20. Hem vingut molt d'anys jo. 20 de juny. Jo he vingut una vegada, quan era més jove. La primera vegada a l'estiu. Però jo primer. sempre. Com pareixerem, idò? I ara tornen, perquè havien llevat els cavalls del vespre, els duen el dissabte a la baixa, i ara no, ara fa 2 anys que els tornen a dur. Tornen d'un vespre. Jo de més jove ja me'n record que venien els cavalls, però va venir qualque any que no eren, no sé si... Perquè venien, els darrers 8 anys, venien a l'hora baixa de dissabte. Hora Clar, baixa. la gent ja du la ressaca de divendres, ja no és el mateix. Perquè jo dic una cosa, perquè la intenció era molt bona, el duen a l'hora baixa, perquè els nins i les predines vegin els cavalls. I jo dic, jo mai he anat a Ciutadella amb el meu fill i la meva predina perquè vegin els cavalls. Ja. Per què he anat a Ciutadella? A ballar boleros no. Senyores, moltes gràcies. No, Sí, vosaltres, hombre. Vosaltres. Tu, jo m'he cremat, És aquí de pilotades. Què feia? Què fa? M'és igual. O jo Què fem, però? no passa, això anem a panencar. I m'anem que ja és públic. Però facto sense facto, això de facto què és? Què se diu? Facto és una veritat. I dius un facto, per exemple. Una veritat que tu Mancor és penses. molt millor equip que el Campanet. No pot dir això del campanet. No, però tu... Però ho has de dir, Això t'has de ballar. és ser polèmic. Has de dir, un Mancor és molt millor equip Si no que ets de- d'un equip. Si no fossis du Barça i Mancor, de qui series? Jo soc del Barça. No soc del Mallorca. Això vull dir, si no fossis du Barça i de Mancor. No ho sé. És que també no ho sé. Bé, però... I vaig ser jo que vaig ficar-m'hi del carrer, no? Vaig dir, això no... Vull dir, jo vaig fer això, me'l van fer una foto... Perquè clar, jo no vaig fer en cap... El que passa és que a la gent no li va agradar que dic... I quan van veure que venien tot el poble, i quan vaig penyar la foto, traïdor! Chaquetero! Perquè vols un penalti la grossa o la petita? On sigui més difícil? No, bueno, és igual. Me si ja tot el larguero, seran les 4:30 i quedem a l'anomenat. No, tu pots fer el xut i després post-reducció. Però tens un factor, jo ara no tinc cap factor, No podem pensar, a vegades algo de Que deien pilotades. Jaume, que deien No, Jaume. algo de futbol. Pensem un nosaltres i un en Jaume. Vale, un nosaltres, 3 junts i un tu, o sigui, 2 factors. Quin dos? Nosaltres podem dir algo de Montaure i tu algo de pilotades. O al revés. No diré pilotar el millor que anant fent. Sí, molt bo. Ja m'agrada. Ten compte de no aixecar el balón, jo. Tu veus, sí. És que, claro, Ui, però això és bo, ho torna. hem escolat molt cap enrere. Estic pegant en terra, tio. Primer has de saber com es juga l'on. Sí, és que... Sí, bueno. T'has d'adaptar primer. Molt bé. Ah, Me cago en Déu. Hauríem de No veure t'he dit que són bo. Home, i què te gravava? Jo vull dir clavada. Hòstia, esquerrà. Uf, vaig saber com era el balón, no? Claro, has de saber... No, hem de fer... He pegat en terra. No crec que Sí, sapigui. no sé picar. Està gravat tot això, està gravat. Que Sí, ja ho dic. Vinga, vale, ja Ja vosaltres voleu de banyar un poc. Va, hi ha altres que poden dir, tio. Montaure. Però de què és això? És per trobar... És a dir, futbol regional... Futbol regional. Si la Pobla no pagués 2 bes no estaria on està. No, però ara el joc és ferir de Montaure. Però i què has de fer de Montaure? Clar, és que... El Montauri està a tercera. Regional. I va estar a tercera, i va estar. Però És l'equip més petit de tot Espanya jugat a tercera divisió. I ara gravant. I nosaltres vam No t'ho pensar. dic, fato, no sé si càmera. Suéltalo. I fas l'àrea i vas a la càmera. Vale? Fas l'àrea i Dios! te Bueno, gires. fam així. Bé, però hem de fer el larguero. Sí, Aquí és altre Posa problema. l'altra pilota por si acaso, després les xutes. Montaure Exacte, té un dues. camp petit perquè són un vagos i no volen córrer. Ah, és bona aquesta, Si no és bona. estarien acabats. És bona aquesta. Bueno, jo me posaré allà per tornar balons. Jo crec que és més bo que se pot portar xutant dos penals i fer-me fa tots el penal. També. També. Provo ara. Voy, Aquesta és una merda. I no sé si ha estat la red. No ha tocat. No ha tocat. La rosa és la bona. No, home. Segon palo. Ui, me falta un pèl, Arribes. Quina esquerra que tens de loco, Bon xut aquesta ha estat. Me cago en que hi falta un serà poquet. demà.
I aquesta és la primera, i no han gravat. Jo ho he dit, que era un larguero. Au, xuta penals. Penals. Ara? Uf! No vas bé, però vas bé. Sí, que vaig bé. I no frisam. Ja m'he fet una bòfaga en el peu. La meva dona me fa posar... Perquè si no, ella així diu que som de quillo. I me diu, no te posis calcetín, i m'he posat un calcetín de calça aquí. I la boca que ara me fa la bòfaga. Mira davant que no t'he tomat lentes. No. No, no ha tocat, no ha tocat. I si en so de jo feim clink? Vinc. Ah, ho hauria de fer, hauria de fer. Després no t'equivoquis de facto. Sí, és vera. Me muere. No vaig faltaria això. Jo m'ha passat, en el bàsquet. Cago en Déu. I mala sort ja, perquè... Sí, de cada pizza costa més. On això està de vora? No, si totes van allà mateix. Amolla-lo! Facto. Pilotades és el millor podcast que n'han fent. S'havia de dir això. Teu fred, tu tia, això No és res, jo. Tu fas el larguero que quieres. Jo me tiraré així a soltar-lo. Estàs? Oh! Suelta, amolla! Montaure va fer un camp petita aposta perquè són un vagos i no volen córrer. Estan acabats. Oh! Facto! Facto! Acabats. Facto! Passa un xut, ara que ja m'han calentit. Sí, ara podem fer el millor dels penaltis, por si Però acaso. jo tenc mal a l'ombro. Jo vol que passi ja de porter. Claro, jo no puc. Me tira. Hòstia! Van xuta, eh? A la mirada. Quina pena que no hagués entrat. Aquí hi ha banyos. Aquí, on aquella finestra petita. Oi. Que saps que són de petit, jo crec que no arriba dalt. Ai, he caigut enrere. Que és important d'unes sabates de futbol, eh? Jo en duia. Oh! Oh! Dios! Un parador! Està gravat. Quin parador. Això, un parador del meu vídeo, tio. Cago en Déu. Palo, saps que faig de palo jo? Són gafe. Oh, que no el gravis. És que m'han xutat un pique porta. Ah, te xutaré, veuràs. Espera, deixa'm llevar les claus, que m'ho faig mal. Has de volar, eh? Per això... No, no, Jo hauria d'haver aturat amb aquell xuc que he pegat. Correcte. No, que malament, és primer palo, això. Però aquest balon està un poc buit. Està un poc fluix. Dreu. És que m'ha de tirar-me a l'altre costat, això. Allà. Així. Ah, aquí. Tothom té un costat bo. Jo vaig passar... Vale. A les Un manos. partit vaig passar de portar en fitxa falsa. El muñec. Vaig fer un parador, un pum. Ja te volíem fitxar. I m'ho varen fer xutar un penal per agrair, guanyar un 4-0. Vaig tirar la panelca, vaig treure per allà dalt. Adéu. En Goico, son company, un company, que fill de puta, que tens fitxa falsa, no... Fel i te'n vas! Volia fer bé. No m'ho marcat cap gol encara. Penal, penal. Vinga. No val Panenka, però. Me sents? Que no m'ha dit que no ho sabia. Ja que com hem pogut. Jo no he fallat cap penal a la meva vida. Pilotades pot ser primer, no ho crec. Això pot quedar gravat també. Graveu, Los anales de la història. No he fallat cap penal, però ni... No, ningú ho marca avui. S'ho baixé, però avui vam fer un concurs de penals. Això era imparable. Guanyava jo, sempre, el concurs de penals. És bo. I però no vol dir que he xutat jo, el penal, claro. Aquest no l'atura ni Xerni, Que no? puta. I sempre, el que guanyi, xutar el penal del partit. Ei, no jugaves. I no hi ha. I vaig guanyar jo una pat de pits. Però no, com que també no jugava, no.
Atenció, No ets dit fort, eh? No he fallat cap penal Jo del meu dia, jo no n'he l'he fallat rebentat. cap, de penal. Pilotat serà el primer, ja t'he dit jo que no. I contra un porter xerec, eh? t'ho estic marcant! Però em s'ha anat enmig. Com ho sabies que anava allà? Perquè miraves allà per dir, vaig allà, li tiraré allà. Pensava fer panenca. Si t'haguessis tirat, potser l'atura. Ara Sí, t'he tapat. però- Espera, por allò. Jo no fa falta, som massa bo. Mira, fareu un de nadurit, eh? Hòstia, vas xutar així, Nadurit? Collons. Però anar durit. Ja no som jo, per això m'he retirat. Dreu quarta catalana, Nadurit. Campió de Però, UEFA. de Vic. Jo, així com se col·loca no puc saber mai on va. Neymar. Ha fet el Neymar. Així me surt. T'ha dit se'n va de fora. Així el Neymar. Hòstia! Fa això el Neymar, fa això sempre. Ja te'n faré un bo. Ara, en sèrio. Mai faig. Cago en Déu, Andreu. Xeriquíssim. Se nota que has jugat a quarta catalana. I el penal Lewandowski faci... Ja n'he trobat dos, eh? Això a veure. Faci Lewandowski. Això ja és sèrio, perquè és contrapilotades. Ara hi ha més pressió. No fallaré, però no he fallat cap mai. Van allà mateix. Vamos, tia, vamos. Fareu larguero facto. Vaya golazo. Ui. Oh. Que forat. Sempre surten per aquí, eh? No, ja acabamos, Està ja. justo. És un balon que està buit, per això no he marcat. No, pilotada no m'infleveu balons. Que el pressupost. Està... Vinga, Rebassó, jo te'n vull fer una tu. Jo no me puc tirar ni res. Aquella está grabando todo el rato. Hòstia. Bé, el meu pare d'on s'ha vist? Ah, ja, se moden en repressor. Ja, però no vol. No me puc tirar jo. El n'hi he de rebentar. Mai me vaig treure l'ombro del puesto. Ara m'imagino qui ets. Mira això que hi has fet, eh? Per saber-ho. Ella que t'hi ha penjat. Ha sortit la sabata. Vos lo dedico. Ojo. Per posar en barrera. Aquí està, Vans, patrocina Vans. Qui es consigue el barrera? Vol que m'hi posi. Ha ferit la barrera, Aquell va ser 100%. bon gol de falta, anem Mbappé, tio, no Barça. El va clavar allà baix, Sí, però... Xeni. però és imparable. Jo era. Ah, va anar a la Cartuja. Joder. Vaig haver de partir. Varen veure la pròrroga drets perquè l'avió sortia cap a Barcelona. Ai, tenies hora. Ai, ja que vaig jo. La bateria m'ha fuita. Deixa'm, aquesta és la bona, tio. Una persona per això, això. I diu, vas fer un vídeo curt. I em diu, jo tinc un conegut que potser... Rosca infernal de Vic. Pues para cuando quieras. Lo de Tinei. Però tu, Andreu. Un centro, Andreu. I m'he fet un malet. Entra. Però manco, On dic? Però Tal xilena, fora l'àrea. no? trieu o que per aquesta broma. ¡Oh, Dios! Si l'arriba a fer. Era perfecte! No, no, l'anava a fer. M'hauria fet d'escap nominar qualcú i no se posen d'acord. Qui voleu que venguin a un podcast? Poden dir... UGC. Albert Sales. Jo diria Albert Sales. Jo no, jo m'estim més que vengui delegat o independiente. I això és de votació. Jo, 2 contra 1. Contra guanyem. I jo... Delegat independiente... Jo vaig amb altre. Quan delegat independiente? Davant d'Independiente. Pot estar bé, jo mig. Un i mig. Jo vaig amb Albert. I nosaltres som 3. Albert Sales. Cago en Déu, ja ho pot fer bé. Futbol. Ja ho pot fer bé. Quina pressió que té, eh?